Ha anat bastant bé, primera volta i segona una mica més malament, la tercera molt bé, i m'he sentit bastant bé, però algunes zones l'he liada una mica. Sí, aquest és el primer cop, havia quedat ja tercer, però primer mai. Ha estat un trial molt tècnic, molt difícil, està molt ben marcat, però també a part que ja veníem preparats, portàvem uns discos d'alumini, la pluja no ens ha afectat tant perquè frenava tota l'estona, ha frenat durant tota l'estona i en general m'ha anat bé. He de ressaltar que sí que ha estat el meu primer campionat de Catalunya, la primera vegada que guanyo, i m'ha agradat molt la sensació. El trial ha estat molt difícil, ja que ha sigut amb pluja i tot, encara que sense pluja hagués sigut molt més fàcil. He tingut que lluitar molt per aconseguir el primer podi, però bueno, ha sortit tot com esperava i estic molt content de ser campió de Catalunya. Avui hem disputat el Campionat de Catalunya a Gualba. Ha sigut un trial bastant dur, amb les zones molt llargues, molt tècniques i la pluja també ha dificultat una miqueta les zones. La veritat és que m'ha anat molt bé, he fet alguns fallos una miqueta tontos, però bueno, anar millorant i entrant a tope. L'objectiu d'aquest any és competir a les màximes copes del món possibles, també al Campionat d'Espanya i a veure si podríem entrar al Campionat del món. Avui el trial de Gualba ha sigut molt dur, crec que ha sigut un dels més durs que he fet mai, però venia que no sabia com aniria perquè era natural i és una cosa que com sempre dic entreno poc perquè les copes del món són quasi totes indoor o totes indoor i la veritat és que m'he sorprès perquè he disfrutat molt i m'ho he passat molt bé. L'objectiu d'avui era guanyar i estic molt content d'haver-lo aconseguit i a més ho he fet contundentment perquè he fet menys de la meitat de punts que el segon, o sigui que supercontent de les sensacions i de com m'he notat i és la sisena victòria aquest any de 6 competicions a Catalunya i això em dona molta confiança per seguir entrenant i de cara a les copes del món i competicions importants les encaro amb moltes ganes.